Avui farem un flam molt senzill, però molt bo. Us ho recomano que el feu. Ja sé que hi ha algunes que ja el fan, però ja el donaré a conèixer als meus seguidors, d'acord? Així que es compon. Flam royal de 8 porcions, vale? Sucre, mig litre de nata líquida, que va amb uns tàpers petits així, en qualsevol supermercat, que no està ni a la nevera, eh? Als supermercats, mig litre de nata líquida i mig litre de llet sencera, d'acord? Ara començo. Bueno, comença. I sucre. Aquí dintre hi va sucre, però jo caramelitzo jo el sucre. Crec que per mi és més bo. Al final només és un moment. Bueno, aquesta setmana us passaré l'entrevista que em van fer a la tele de les Terres de l'Ebre. Per mi va ser molt guai i explico la meva història com a cuinera i és senzilla, però no sé, és interessant. Que ho vulgui veure ja els hi passaré a final de setmana. Perquè surt a la televisió el dijous a les 9:30 i després el divendres el tornen a passar un parell de vegades. Ara no me'n recordo ben bé l'horari. Aquí mireu quina cosa més senzilla, eh? Mig litre de llet. Mig litre de nata líquida. El flam royal. Això quasi és una recepta màgica amb el bé que es pot quedar. Amb un flam i llavors ho acompanyeu amb 4 galetes que siguin bones. Ja no dic el nom. Ara, perquè si us conviden a una casa i ho porteu, té èxit. I ara no me n'ha fins que s'espassem, sabeu? Teniu de fer és que arrenqui el gust, val? Aquí tinc el sucre cremat, aquí tinc ja això que ja no està al punt i ho tiro aquí dintre. Es fa amb 2 pots, es patia. Ara és qüestió de deixar-lo refredar i després el servirem, d'acord? Primer que marxés l'escalfor, després a la nevera i ara ja el puc veure. Veieu?
tinc jo fet amb aquest pot. Si teniu una flamera, passa que jo no en tenia. Bueno, ara el tombaré, ¿vale? A veure si anirà bé amb aquest plat. Esperem que vagi bé. Sí, ha anat bé. Espereu que hi posaré el sucre aquest, que és molt bo. El sucre és més bo que cremeu vosaltres, eh? Recordeu-vos-en. Bé, això ja està. Ara el serviré, val? També podeu fer flams individuals, això depèn del que vulgueu. Espereu-vos-ho. Vaig a provar, eh? Nenes, feu-lo perquè és sensacional, eh? De veritat, eh? I ara, abans d'acabar, us tinc de dir dues coses, val? Això ja està. Vista els que sou d'aquí a les Terres de l'Ebre, el divendres el passaran a les 9 i les 11:30. I el dijous a les 9:30, si ho voleu veure. I després, que ara estaré dues setmanes sense fer cuina perquè la càmera marxa de viatge. Vull dir, això va així, sense càmera no hi ha pel·lícula. I ja està.